El meu pare va baixar del front a buscar la meva mare i a mi. I jo aquesta escena la recordo perquè va ser molt trista, que tothom plorava, que és el moment del trencament, de la separació de la meva família. Perquè la meva àvia em deia, li deia al meu pare, diu, més o menys, però deia, José, no te lleves a la niña, porque fíjate con lo pequeña que es, no podrá resistir, cruzará a pie los Pirineos con este frío. Dice, total, ¿cuánto puede durar este exilio? Unas semanas, unos meses, me la quedo y yo ya vendréis a buscarla. I el meu pare li va dir, no, Leocàdia, es deia Leocàdia, diu, jo m'haig d'emportar la meva dona i la meva nena perquè jo sé el que passa quan entren les tropes franquistes a les pobles i les ciutats i van en busca dels republicans compromesos i si no els troben s'emporten doncs a la família. I a més aquest exili pot durar molt temps. A Figueres vam patir molts bombardejos, perquè era un lloc de pas i de parada de tota la gent que s'exiliava i que anava cap a França. I llavors allà vam estar uns dies, no sé quan exactament, però sé que vam patir molts bombardejos. I nosaltres estàvem acollides en un lloc on hi havia també altra gent que anava cap a l'exili, i jo recordo molt bé que anàvem a un refugi, però aquell dia no vam poder arribar a temps, perquè ja tenim els avions a sobre, ja queien les primeres bombes, i jo això sí que ho recordo perfectament, en una avinguda gran, tota la gent que corria en totes direccions, que es donaven empentes, que volien entrar al refugi. Però com que cada vegada hi havia més gent a Figueres, la gent no va poder tot entrar al refugi. I llavors la mare, al veure que no podíem entrar i que ja queien les bombes, vam anar a una casa, allà mateix. I en aquella casa, molta gent que no va poder entrar al refugi, ens vam posar allà. Jo ja només recordo el soroll tan esgarrifós de la bomba, perquè sembla mentida, però han passat ja 70 anys, quasi. I no 70 no, però bueno, quasi sí, o 69. Jo no he pogut oblidar. I que molts anys després, quan ja vaig voler recordar tot i comentava a la meva mare, dic, jo recordo, mama, que em feies molt de mal la mà, m'apretaves molt fort la mà. Diu, és que tenia molta por de perdre't, nena, diu, perquè jo veia molts nens i nenes que anaven caminant sols per aquells camins i per això t'agafava tan fort. Mira, això és una cosa que a mi m'entristeix molt. És veritat que jo no sabia el que estava passant, però el que sí és veritat que vaig fer els mateixos quilòmetres que la meva mare. I vaig passar el mateix fred que la meva mare, la mateixa gana que la meva mare. Vaig trepitjar la mateixa neu i si amb ella li arribava fins al turmell, a mi m'arribava més amunt perquè era més petita. I por, tant o més por que qualsevol dels que hi havia allà. Jo em poso la pell de la meva mare. La meva mare fugia també amb una nena agafada de la mà. No sabia on estava el seu marit, si estava viu, si estava ferit, si podia trobar-lo algun dia, perquè moltes famílies es van perdre i mai més es van retrobar. La meva mare ho deixava tot. Deixava la seva terra, la seva casa, la seva família, els seus germans, tot. I s'anava cap a un món incert. Sí que és veritat que anàvem a França, que era una república, i que per els comentaris que jo sentia, ells tenien la il·lusió de que potser els acolliria bé, perquè era una república. El que passa és que ens van acollir fatal. Jo vivia allà dues realitats. La que jo vivia a casa amb els meus pares, que m'estimaven tant, i la realitat que jo veia a fora, quan amb els pares veia com ni els saludaven, a lo millor, o els parlaven amb indiferència, o els explotaven. Jo pensava, com pot ser, són tan bones persones que els tractin tan malament? Però aquest és el problema dels refugiats, dels exiliats que surten del seu país a buscar una vida una miqueta més segura, o potser fugint de la misèria. Molts jo conec, molts que estan aquí perquè estan perseguits, perquè són països de dictadura on estan i han de fugir, d'altres és per la misèria. I jo penso, i lo malament que els estem tractant.